La factura de la llum s'ha encarit un 3,2% aquest mes de desembre. El rebut supera així els 81 euros. Això són 10 més que a l'agost. Són dades que denuncia Facua Consumidors en Acció. L'associació lamenta que el govern no actuï en defensa dels usuaris, molts dels quals diuen s'han de privar a l'hivern de calefacció o han de conviure amb talls elèctrics per no poder fer front als pagaments. Demanen mesures efectives per part del Ministeri d'Energia per pal·liar la pobresa energètica i la intervenció del sector perquè sigui l'executiu qui fixi de manera periòdica una tarifa assequible.